I ara toca repassar els actes programats a l'agenda d'aquesta setmana. Demà a les 8 del vespre al Centre Cultural l'Associació Onco Vallès presenta la conferència Avenços en Oncologia, a càrrec d'Enric Pous, responsable de la unitat d'oncologia de l'Hospital de Granollers. Demà també una nova sessió del cicle Cardedeu Digital. Serà les TIC, una oportunitat per a la llengua catalana, a càrrec de Joan Vilarnau. Serà el Tarambana. I dijous, una sessió per presentar el sistema operatiu lliure Ubuntu 9.04. Serà a les 8 al Tarambana. I dissabte, 11:15 del matí a 2:15 del migdia, realitzarà una jornada d'instal·lació de programari lliure i d'aplicacions en català a Vila Paquita. Dimarts i dijous, la Sala de les Columnes acollirà la xerrada Com activar el boca-orella com a estratègia de comunicació, a càrrec de Marcel Galí. Serà a 8:45 del vespre. L'Esbarjo Verdi presenta aquesta setmana la pel·lícula La Belle Personne, de Christophe Honoré, en versió original en francès. Els passis seran dijous i divendres a les 9 de la nit i diumenge a les 7 de la tarda. I divendres més cinema amb la darrera sessió del cicle Amb ulls de dona. Es projectarà el llargmetratge d'Isabel Coixet, Coses que nunca te dije. Serà a 8:15 del vespre al Centre Cultural. Divendres, el museu inaugura l'exposició Cendrers, amb més de 2.000 peces d'aquests artilugis per fumadors. La inauguració serà a les 8 del vespre i l'exposició es podrà veure fins al 6 de setembre. L'Associació de Veïns de Can Serra ha reprogramat el Mercat Boig i la desena trobada d'intercanvi de plaques de cava per aquest cap de setmana. Serà a la plaça de Can Serra, diumenge de les 9 del matí a les 2 del migdia. Fins al 15 de juny podeu veure al vestíbul del Centre Cultural l'exposició fotogràfica Sobre Guatemala, Otras Calles, Otra Infància. I fins al 17 de juny, el Cap de Can Borràs acull la mostra Municipi sense fum.